Agustí Arbós ha estat escollit coordinador comarcal de Junts a la Garrotxa, inclosa a Junts per Catalunya, una formació renovada i que segueix l'estela de la candidatura de País de Carles Puigdemont. L'actual regidor a l'Ajuntament d'Olot té clar quins són els objectius a assolir al capdavant d'aquest projecte polític municipal i comarcal. Crec que tenim un primer objectiu importantíssim i que ens hem compromès d'anar endavant, que és el de consolidar aquest nou projecte. Consolidar-lo vol dir captar nou talent, fer créixer la família de Junts. I crec que és molt important seguir treballant doncs, per fer xarxes de talent, de persones a la nostra comarca, per tenir doncs, a tots els municipis representants d'aquesta ideologia política, tenir a tots els municipis de la nostra comarca, a Olot, a cada un d'ells, doncs, gent disposada a treballar per el projecte de Junts. 15 són les persones que conformen la nova formació, amb Marta Ferrés com a responsable d'organització i secretària d'actes, Eduard Llorà com a responsable de política municipal, Imma Muñoz com a encarregada d'afiliats de la comarca, Santi Reixac a implantació municipal, Laura Pujolà a comunicació i xarxes i Francesc Ten com a dinamitzador intern i formador, a més dels vocals Coral Vilà, Jordi Cargol, Fina Sorina, Salvador Vergés, Lídia Romero i Fèlix Castanyer. Pel que fa al repte de les eleccions catalanes de la seva formació a principis de l'any que ve, Arbós explica que Junts a la Garrotxa neix especialment amb una vocació municipalista, però que també estarà al servei del que necessiti el país. I per tant, des de la comarca farem tot el possible per aconseguir doncs, que la gent d'aquesta comarca, i també si pot ser de la Vegueria de Girona i de tot Catalunya, doncs, assumi aquest projecte per tirar-lo endavant amb força i per poder tenir bons resultats al febrer, per tal d'acostar-nos una mica més al que a nosaltres ens sembla, que és el país que hauríem de tenir.